El hoquei, que estem a divisió d'honor, competint en quedar campions d'Europa i tot això, TV3 hi dedica 30 segons el dilluns. Nosaltres hi dediquem un programa sencer de 2 hores i quan van a fer la celebració en directe, com el Barça va a la plaça Sant Jaume, el Reus Deportiu va a la plaça del Mercadal i allà hi som nosaltres en directe, evidentment. A mi el que està succeint a Xangai no és el meu problema. Aquest és el problema de les grans televisions generalistes. El meu problema és el que passa al costat de casa meva. Aquest sí que el tinc de cobrir, el que passa a Set Cases, el que passa a Toses o el que passa a Ripoll. Si els nostres debats polítics se centren en la política d'Osona, els nostres programes d'esport se centren en els esports d'Osona, els programes musicals són amb els grups musicals d'Osona. Nosaltres dediquem moltes hores al bàsquet en general, perquè és un esport que a Badalona històricament agrada, en general vull dir esport de base, bàsquet de base, però també el bàsquet d'elit que passa pel Club Joventut, que som la televisió que més imatges produeix sobre aquest tema. No podem anar a competir amb televisions generalistes, és que farem el ridícul. Per què? Perquè en què som especialistes nosaltres? Què podem fer nosaltres que no farà absolutament ningú més perquè no poden? És la informació local. No comprem pel·lícules, no creiem en les pel·lícules, creiem que per oferir pel·lícules de sèrie B o C no val la pena. Nosaltres el que tenim molt clar és que nosaltres no farem un programa generalista, un programa que podria fer qualsevol altra televisió d'això. Tots els programes que fem nosaltres estan centrats en la comarca d'Osona, els protagonistes són gent d'aquí a la comarca d'Osona, el contingut és de la comarca d'Osona.